Aquest any, doncs, les pensions només s'han apujat un 0,25%, el mínim establert a l'última reforma. Moltes persones grans tenen problemes a arribar a finals de mes i moltes vegades aquestes pensions serveix també per mantenir a fills i a nets. Problemes socials, problemes que tenen la gent gran, avui en parlem aquí a la Nit dels Savis, les pensions. Ho tenim tot preparat? Doncs comencem. La pensió mitjana a Catalunya s'ha situat al gener en els 910 euros, un 1,8% més respecte al mateix mes del 2014, segons dades de l'Institut Nacional de la Seguretat Social. 48.700 persones que reben una pensió contributiva, el que significa 2,3 per cada 10 habitants. La mitjana de cada pensió és de 838 euros, lleugerament per sota de la mitjana catalana, que és de 900. El Vallès Occidental és la sisena comarca amb una pensió contributiva mitjana més alta, 893 euros. Encapçalen la llista el Barcelonès, el Baix Llobregat, el Tarragonès, el Garraf i el Vallès Oriental. I per parlar avui de les pensions, a la Nit dels Savis ens acompanyen el Plàcido Lodan, que és assessor jurídic laboral, graduat social i col·laborador dels Iaio Flautes. També ens acompanya l'Isabel Zarza, secretari general Unió de Jubilats i Pensionistes UGT de Catalunya, l'Enric Uller, portaveu de la Federació Associacions de Gent Gran de Catalunya, la FATEC, i la Carmen Pablos, que és presidenta Associació de Viudes de Terrassa. El públic ens acompanya, en un públic molt actiu, que segur que a la segona part ens parlaran dels problemes, les situacions que tenen les pensions, és Aula Gran de Terrassa. Per començar, per posar-nos una mica al dia, m'agradaria, doncs, Plàcido, que ens expliquessis, doncs, en què consisteixen aquestes pensions i quins tipus de pensions tenim actualment. Bé, a Espanya, doncs, tenim un sistema públic de pensions que és un sistema que es diu de repartiment. És un sistema que ho podríem explicar primer perquè el públic pugui entendre per què s'arriba a una pensió. Hi ha sistemes d'estalvi, aquell sistema d'estalvi amb el que la persona aporta uns diners, es guarden i quan arriba a la vellesa se'ls troba i els pot gaudir. Aquí a Espanya no funciona així. Aquí tenim un sistema de repartiment, que és un sistema amb el qual ens trobem que les persones que estan cotitzant, que estan pagant, són les que aporten les quotes que després serviran per pagar les pensions. Avui dia realment, doncs, hi ha una mica de problemàtica en aquest sentit, perquè es diu i es comenta que no arriben els ingressos de les aportacions per poder cobrir les pensions. És evident que cada vegada veiem més la piràmide inversa, perquè cada vegada tenim més pensionistes i potser hi ha menys cotitzants, sobretot en aquests períodes de crisi com la que tenim actual. Quan hi ha èpoques de bonança, i així va ser en un moment determinat, doncs es van fer el que es deia de fer una mica d'estalvi, fer una caixeta per anar guardant, per arribar al moment que quan no es pugui, doncs es puguin treure d'aquesta caixeta. Avui dia sembla ser que s'està tocant bastant la caixeta, i això, doncs, pot preocupar en aquest moment. Quan em preguntaves quin tipus de pensions hi ha, doncs hem de dir si hi ha pensions que són contributives, que són les que la persona arriba amb elles perquè cobra, ha pagat unes quotes i a l'arribar al seu fi de la vida laboral, doncs rep aquesta prestació, i també hi ha les no contributives, que són de les persones que o bé no han pogut pagar o han pagat insuficient i llavors també tenen dret a unes pensions mínimes atenent també la seva situació personal de mancança d'ingressos i de que visquin soles o la seva situació i casuística personal. Bé, com a introducció amb el tema, crec que podem anar entrant en matèria. Podem anar entrant, jo crec que ha quedat clar. Llavors, clar, des del 2011, si no m'equivoco, abans es valorava, Isabel, dintre l'IPC, que és l'índex del preu del consum. Això ha canviat, vale? I vosaltres des d'UGT, Unió General de Treball, com valoreu la situació actual de les pensions, Isabel? Bueno, pues la valoració és no acceptable, per tant nosaltres creiem que aquest any no hi ha hagut ganància de poder adquisitiu per quina raó? Perquè el govern el que ha fet és comparar el mes de novembre del 2014 i el que surt, doncs, és un 0,65, i creiem que s'hauria d'haver fet de tot l'any interanual del 2014 i llavors seria un 0,05%. Per tant, hem perdut i cada dia perdem més, perquè ens trobem una cosa, a part de que ens diuen que ens pugen un 0,25% de la pensió,
Pues, ens han pujat també nosaltres, hem de pagar l'alcantarillat, la brossa, els serveis, els copagaments, vull dir, i clar, això relativament no, és que no arriba per res, perquè ens veiem que és una pobresa, i aquesta pobresa s'està notant molt a un 50% d'una població que està per sota, diguéssim, d'una mitjana de lo que parlava el company. I per tant nosaltres el que creiem és que hi han d'haver governs forts, que sigui un sistema democràtic públic i que apliqui la Constitució, que la gent no hagi de patir perquè li falta un habitatge, que no hagi de patir perquè els fills no tenen feina. Creiem que la joventut ho està passant malament perquè no té un lloc de treball, i a més el no cotitzar, i si treballen a 2 hores a la setmana, això no pot subsistir, i a més és denigrant que un jove, que quan tens la il·lusió, perquè nosaltres quan arribem a grans diem, bueno, quan arribi a la jubilació faré allò que no hi puc fer de jove. Però ara no, però és el jove cas, no? És la il·lusió. I bueno, jo sempre tinc una il·lusió, no? Que és el viure el dia, perquè per fer allò que volem fer, però amb una condició, amb una qualitat de vida. Això què vol dir? Que cadascú hauria de tenir una pensió digna, i amb menys de 1.000 euros no es pot viure en una societat com la nostra, que el públic s'està privatitzant més. I tenim, i per exemple, coneixem per les amistats, amics i veïns, que hi ha gent que té... Que ho està passant molt malament. Molt, no? Malament. Està passant molt malament. A més, han d'anar a la farmàcia, no poden comprar la medicació, que la millor és una medicació crònica. Clar. I tenim temes, doncs, també de càncers, de persones que necessiten unes medicacions. Clar, estem parlant de temes de salut, de gent, sí, que cobra molt poc. Exacte. I no pot anar a la farmàcia a comprar aquests medicaments. Exacte. O no es pot medicar perquè té un càncer. Això és molt greu. És molt greu en un estat del que estem vivint, no? Pues sí. I per això les pensions són indignes. Jo penso que la democràcia econòmica és de tots per tots, per tant s'ha de ser solidari, el qui més té ha de pagar més pel que no té, i per tant hi ha d'haver un equilibri econòmic, i això ho ha de fer un sistema, una política i un govern que tingui la capacitat, la responsabilitat de que la seva ciutadania i en el seu país la cosa ha d'estar equilibrada. Enric, des de la Federació d'Associacions de Catalunya, que sou gairebé 450.000 persones, perquè sou més de 40 associacions, 30 voluntaris, 540 casals, vosaltres com viviu aquesta realitat? Perquè, clar, sou una federació de gent gran, concretament. Bé, nosaltres aquesta, tu has dit la paraula, és una realitat, la vivim malament, com és lògic, no? Nosaltres ens preocupa molt tot el que han parlat els companys, però, per exemple, a nosaltres ens preocupa moltíssim el que ve, el futur. Perquè el que ens trobarem. No perdem de vista que ens ve un problema demogràfic. Vull dir, avui en dia estan, si no recordo malament, perquè cobri un pensionista, està cotitzant 1,6 treballadors, 1,6, no arriba a 2. Quan jo em vaig jubilar l'any 2002, eren 4 per 1. Però és que, a més, ara està entrant a jubilar-se, a pesar de que tinguin les feines precàries que tinguin, tota una gent que farà que les pensions siguin insuficients. Com a primera mesura, a nosaltres ens semblaria interessant, perquè, esclar, estem parlant d'unes pensions de repartiment, que hem estat cotitzant els que hem estat treballant perquè cobressin els que llavors estaven jubilats, i ara nosaltres, però aquestes pensions surten de la Caixa de la Seguretat Social. Aleshores, hi ha una sèrie d'imports importants, com són el subsidi d'atur, com són les pensions d'incapacitat, com són les d'orfandat, com són, etc., que aquestes haurien de sortir directament dels pressupostos generals de l'Estat, i aleshores tindríem, es calcula, uns 20.000 milions any més per pensions. Aquesta potser seria... S'hauria de fer una reestructuració. Una reestructuració potser seria una de les solucions aquesta. No, una possible solució. Una possible, clar, però hem de donar idees, hem de donar propostes també. Bueno, aquesta és una idea, però és clar. També pensa, Enric, també el tema de la viudetat, perquè la viudetat també és un altre problema a vegades afegit. No sé, la Carme que tenim aquí, que és de l'Associació de Viudes de Terrassa, no sé, Carme, com ho viu, això? No, és un tema molt preocupant. Perquè a més la gent vivim massa anys, i llavors això també engrueix més la qüestió.
En quant a les pensions, són minces, no arribem... No s'arriba a final de no mes, no? Hi ha molta gent que no arriba a final de mes. És que, si em permets, el que està passant en les pensions de viduïtat, si em permeteu la paraula, és de jutjat de guàrdia. Sí. Perquè la vídua, el seu marit va cotitzar per la seva pensió. Sí, però esclar... Per què, quan queda vídua, ara només cobra el 52%? I ara cobra o és que no havia cotitzat el marit? Bueno, i sort... Ella es queda amb els gastos de lloguer, de gas, de llum, de... com si visqués el marit. Bueno, però jo penso també, Enric, i ara la Carmen, sembla que anava per aquí, s'ha de lluitar i hem de lluitar perquè abans, Carmen, era menys del 52. Sí, llavors era solament el 45%. I llavors, bueno, a final de segle, al començament del segle, va ser quan vam pujar al 52, és raonat, hem vist diversos anys. Llavors, en el Pacto Toledo, que teníem dos o tres col·laboradors que ens apoyaven bastant d'aquí de Catalunya, pues, van pensar que se podria pujar fins al 60%. I més, jo penso que fins al 70%. Sí, nosaltres havíem fet una proposta del 70% perquè creiem que era més legítim, no? Si utilitzaven un màxim de cotització, doncs que la viuda pogués gaudir de la part. Hi ha un acord del Parlament de Catalunya de fa uns quants anys que també aprova el 70%. Nosaltres ens van dir que tindríem el 60%. I ja decíem, bueno, poc a poc, però ni s'ha arribat. Clar, encara no ha arribat, però hem de lluitar. Es va quedar el 52%. S'ha quedat el 52%. Plàcido, tu que ets gestor, m'agradaria... Hem acabat, hem arribat a tindre unes minces petites d'allò, és com l'orfandat, que a més de tenir de cotitzar de la viudedat, també cotitzàvem per l'orfandat. Clar. Que això sí que era fatal. I això no ens l'hem suprimit. O sigui, ara... La dona viuda que es queda amb els fills té de cotitzar solament per el que cobra ella. O sigui que cada vegada, Carme, ens hem trobat que van retallant més, no? Van retallant més. No, en aquest sentit no, perquè teníem que, o sigui, cotitzaven, els orfans també cotitzaven, i ara no. Sí, bueno, però estem parlant d'unes cotitzacions molt mínimes. Molt petites, molt petites. Que per cobrir les necessitats no es cobreixen. No, res. Ara és el que anava jo, que volia parlar, Carmen, amb el Plàcido, perquè hi ha l'article 50 de la Constitució espanyola, no és qualsevol cosa, que diu: els poders públics garantiran, mitjançant pensions adequades i periòdicament actualitzades, la suficiència econòmica als ciutadans durant la tercera edat. Vosaltres creieu això, Plàcido, que s'està fent? No. Però això ho posa la Constitució espanyola. Sí. Llavors, què hem de fer? També diu que tenim tots els espanyols dret a una vivenda digna, també tenim els espanyols drets a un treball adequat, tenim... La Constitució és la carta magna, és un llibre molt maco i que... Què diríem, la carta als Reis? Potser que no es compleix. La carta als Reis que no es pot complir. Mira, passant amb el tema de les cotitzacions i ampliant el que deia el company, doncs quan una persona paga una quota a les aportacions a la Seguretat Social, no solament es paga per la pensió de jubilació, sinó dintre d'aquest conjunt de quotes va també dintre la part de quota de l'atur, de la quota de Seguretat Social, de formació professional, d'incapacitat temporal, de totes les prestacions, del conjunt de les prestacions de la Seguretat Social. Per això, quan deia el company d'aquest desfase dels cotitzants amb els perceptors de la pensió, els tècnics diuen que s'ha de fer com mínim arribar a 3 per 1, o sigui, tindre 3 cotitzant per un cobrador. I com ell bé ha dit, avui dia no arribem ni a 2, o sigui, amb el 80 o 75 s'estan suportant el cost de les pensions. És evident que amb el que s'està cada dia ingressant menys, per què? Perquè les feines cada vegada són més precàries. Per tant, la cotització és més baixa. O sigui, la Caixa Nacional, la Caixa de l'Estat, ingressa menys diners i ha de repartir més diners. Però aquí, sempre jo he estat un defensor de la pensió pública, crec que l'Estat, els nostres dirigents, han de ser valents, han de ser propers a mantenir aquest contracte que s'ha firmat amb una persona quan comença a cotitzar, i s'ha de ser valent i treure els diners de on sigui. Si hem de treure els diners d'uns impostos directes o d'impostos d'una altra forma, jo m'agradaria fer una mica de pensament. Grans empreses, grans riqueses, sobretot hi ha una cosa que es diu SICAF, si sabeu, i sabem tots el que són les SICAF. Explica'ns-ho. Les SICAF són aquestes empreses d'inversió que només es dediquen a invertir capital, i aquestes empreses, només invertint capital, que guanyen més que aquell que pica l'hort o aquell que pica el ferro, doncs només paga d'impostos un 1%, i en canvi el que està picant terra o el que està picant ferro està pagant d'un 30 o un 50. Això... Hi ha un desequilibri important, No s'agafa. Llavors, evident, vivim en una societat capitalista,
vivim en una societat que l'hem com mínim suportat i l'estem mantenint, però s'ha de buscar aquest equilibri. Necessitem dirigents valents que puguin posar aquest fi amb aquests abusos i que surtin els diners d'on sigui, però que es compleixi amb la pensió pública i que es compleixi amb un contracte que es va firmar el dia que vostè em diu quan treballa ha de pagar obligatòriament unes quotes, i si em fas pagar obligatòriament, perquè després no em dones obligatòriament la pensió que em toca? Clar, perquè aquí diríem que a Catalunya l'IPC ha pujat des del 2010 quasi un 11%, però llavors les pensions només han pujat un 4,55. A mi m'agradaria veure un petit vídeo, que també és de l'UGT, és una anterior companya teva, Isabel, de la Isabel Ruiz, vale, que és l'anterior secretària general de jubilats de UGT de Catalunya. M'agradaria que el veiéssim i després el comentem. Avui estem aquí, els jubilats de la UGT i de Comissions, per fer palesa la nostra disconformitat i la nostra indignació, podríem dir, per la llei que està preparant el govern sobre pensions, perquè no solament deixa sense futur a les nostres filles, a les nostres nets, sinó que els jubilats actualment ens estan deixant sense recursos inclús per ajudar-los. Tenint en compte que són la generació que vam tindre d'ajudar els nostres pares perquè no tenien una jubilació justa, que ara ens treuen el futur dels nostres nets i nostres fills, que també hem d'ajudar-los. Quan ens parlen de l'IPC, que actualment ni siquiera no revaloritzaran en l'IPC, i ens diuen la fal·làcia de dir que és veritat, que l'IPC ha baixat, perquè han baixat els pisos, han baixat els xalets, han baixat tots aquests productes que encarien l'IPC. Però escolteu, els jubilats comprem pisos, no els comprem barcos, no els comprem torres, els jubilats anem tirant del carrer de la compra, que ens ha pujat un 20 o un 25%, i que aquest carrer de la compra encara hem de repartir els nostres fills que estan a l'atur. Aquí és una palesa, una realitat, no, Isabel, Càndido, que ens estem trobant. Però quan estàveu treballant us deu... Ostres, quan arribi la jubilació, ostres, que tranquil que estaré. Podré cobrar el meu sou i podré fer les meves coses. I ara ens trobem, Isabel, Enric, que no és així. Què ha passat? No, bueno, la cosa és que jo penso que com a ciutadans sempre hem d'estar a l'aguait del que passa, perquè com que implícitament estem rebent coses, serveis, i sempre estem afectats. Potser quan ens fem grans els serveis són uns altres, com és el servei de la dependència, com és altres coses que... I també has de reivindicar, perquè veus que allò no funciona com hauria de funcionar i creiem i estem en la línia d'una societat de benestar. Per tant, nosaltres, l'indicador aquest, ens agradaria com mimar-lo més i treballar-lo més, perquè nosaltres pues, sempre hem d'estar, i els grups de la gent gran, jo penso que sempre s'impliquen perquè hi ha deficiències socials. Mm-hmm. I per tant hem d'estar a l'aguait del que passa perquè no, això no... Hem de defensar tot això. No, no era com a dir estaré assentada tranquil·lament perquè no, no és així. Clar, no? Però tu dius hem de defensar l'estat del benestar. Però Enric, em sembla que és l'estat del malestar. Perquè bueno, del malestar, clar, del malestar que tenim nosaltres. Perquè hi ha algunes pensions que no arriben ni a 360 euros. No, no, és com clar. Es pot no viure, sobreviure amb això? Això no, ni sobreviure, ni sobreviure. Sort tenim de la quantitat de voluntariat que hi ha en aquest país i de la gent que s'ajuda mútuament. Hi ha un aspecte molt important, a part de la CICAP, que estic d'acord amb el company, que és el frau fiscal que hi ha en aquest país. Aquest país es calcula entre 36 i 40 mil milions a l'any de frau fiscal. Per què no ho ataquem d'una vegada, això? Per què no fem una fiscalitat més justa i més social? Aquest és el punt. Mm-hmm. Perquè, esclar, difícilment tornarem a tenir 4 llocs de treball per un jubilat. Difícilment. Molt difícil. Molt difícil. Per tant, per una banda, s'haurien de reestructurar el sistema de pensions, per altra banda, s'hauria de ser més solidari amb els impostos i, per altra banda, evidentment, més solidari tot plegat. No? Si no, jo ho veig francament malament. Plàcido, tu com a gestor, tu que ets un termòmetre de la situació social econòmica, abans d'aquest vídeo ho deies, que han d'haver canvis i els governs han de ser valents. Però igual són valents pels seus interessos i no per la societat. Bueno, per desgràcia, tots veiem com funciona la política general
que quan arriben les eleccions tots prometen el mateix, tots diuen el mateix, i arriba un moment que alguns després no compleixen o quasi bé ningú compleix. Uns diuen que perquè no poden, i nosaltres encara que sabien que no podien, ho han dit per agafar més vots. Si aquest país tinguéssim la valentia de que el que fa un programa electoral i no el compleix, doncs li poguéssim dir, senyor, vostè ha incomplert un contracte, ha incomplert un tal, ha de marxar, però aquí no passa res de tot això, és molt difícil sí, de buscar aquesta situació. I dit això, situació. També els programes són molt importants i sí. Haurien de ser responsables de del que escriuen, el que posen i el que practiquen. I que es puguin complir. Exacte, i que es puguin la pràctica complir. Que sigui allò que han dit. Però també tenim el que diem la Constitució, que hauria de ser un llibre sagrat, per dir-ho d'alguna manera, i allò que no que s'ha de retocar, es retoca, perquè clar, ha evolucionat, ja portem molts anys amb aquesta Constitució, però dit això, la Constitució hauria de ser el reglament del governant que està i que aplicar-ho. És la carta magna, és el llibre gran de PTT. Els programes sí, però la Constitució l'han de tenir respectuosament aplicable perquè la ciutadania pugui gaudir d'una manera... És que a mi em sembla que es desborda quan... O si diem la societat de benestar, no volen dir que ens han de donar allò que ens sobra. Ens ha de donar el que necessitem. Els serveis públics, i ara mateix, quan sentim que les escoles bressols, jo entenc que un govern que no té en compte ni els nens ni la gent gran, doncs té molt que desitjar, perquè les escoles bressols tots sabem que són una necessitat molt important i imperiosa. Molt important, per què? Per educar els nens i perquè els pares puguin tenir feina puguin treballar o buscar feina en aquests moments. Estem a punt d'arribar a la pausa, a la petita publicitat, però a mi m'agradaria parlar una cosa. Primer, l'Enric, des de la Federació, vosaltres de tant en tant us trobeu amb els polítics, i no tan sols els del govern català, sinó alguns que estan a l'Estat. I llavors, què, bones paraules i pocs fets, o com va? Tu has dit bones paraules i pocs fets. Bé, nosaltres com a federació, com que som apartidistes, no dic apolítics perquè tots fem política, som apartidistes, nosaltres cada any ens trobem una o dos cops amb cada un dels grups parlamentaris que hi ha al Parlament de Catalunya i els seus representants en el Congrés de Madrid. I sempre els hi demanem, no solament el tema pensions, que no perdem de vista que les pensions només depenen de l'Estat central. Vull dir, quan parles amb un polític de Catalunya, poques coses pot fer amb la pensió, a no ser que sigui que el seu... Però ens pot defensar nosaltres davant en altres llocs, no? Això sí, això sí. O sigui, no, vull dir, no demanem solament això, però, per exemple, el tema de dependències que clama el cel, el tema de residències, el tema de transport públic per la gent gran, demanem moltes coses d'aquest tipus que afecten a la gent gran. La resposta és poca. Molt és bones poca. Paraules, es aconsegueixen petites cosetes, petits detalls, però, no sé, jo recordo quan vaig començar a treballar en FATEC, així que em vaig jubilar, les vídues cobraven un 46% i cobren un 55%. Ho estàvem espitxant, no solament FATEC, totes les associacions que treballen. Al cap d'un temps vàrem aconseguir la compatibilitat de viudetat amb el SOBI, no sé si recordeu que no era compatible. Amb un topall, després vàrem aconseguir, és un tema que nosaltres vam introduir a través de FATEC, la hipoteca inversa de cara a la gent jubilada, que clar, després va haver l'esclat de la bombolla immobiliària i ja la cosa ja no està, però en el seu moment era una eina i encara és una eina útil. Vull dir, es van aconseguint coses, però esclar, significatives i importants. Poques. Hauria d'haver uns polítics, com heu dit, de bona voluntat, que fossin valents. Carme, sí. I amb els polítics hi hem de creure, no? O com funciona nosaltres, això? No gaire. No gaire, no? Pels resultats. Perquè, sí, perquè és això, els d'aquí de Catalunya, que són els que nosaltres parlem normalment, és clar, quan arriben, i ara llavors quan anaven al Parc de Toledo, todavía, que és quan se van fer les coses, però ara no es parla per nada, això ja passava la història, que m'entens? I nosaltres, a més d'això de les pensions, que és el primordial, però a més és que nosaltres ja diem que la família, el que és el nucli familiar, no s'acaba quan el marit et mor, la família continua. I és clar, hi ha drets que té la viuda, hi ha drets dels fills, hi ha drets si tens persones grans al teu abast, que d'allò, i això se té que combinar tot. A la segona part parlem dels drets, perquè s'estan vulnerant molts drets, a part de les pensions, parlem a la segona part. Ara anem a fer una petita pausa, després tornem amb tots vosaltres. No us ho perdeu perquè el públic té moltes coses a dir. Fins ara.
Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present. Que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nehru pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i apadrina. Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present. I tornem a estar amb tots vosaltres avui a l'Eina dels Savis. Avui anem a parlar de pensions, estem parlant de pensions, però obrim un nou espai, obrim la finestra al carrer. Ara anem al carrer, aviam què opina la gent sobre les pensions. Jo penso que l'Estat tindria que fer més per aquestes persones que han treballat tants anys i han cotitzat i s'hauria, diguéssim, perquè tinguessin una vida digna, doncs com a mínim guanyar 900 euros, 1.000 euros nets i d'aquesta manera podrien afrontar tots els temes que també tenen dret a disfrutar la vida i tenen dret a viure correctament. Después de tantos años de trabajar por la sociedad. En mi opinión, no cobrarán ahora adecuadamente y dudo mucho que lleguen a cobrar adecuadamente. Yo soy una de ellas, estoy ahora pasando lo mismo, cobrando cuando me quieren pagar. Pues no tengo ni paga. Suposo que depèn de quins, no? N'hi ha que no cobren pobres res i n'hi ha que cobren bé. No, la veritat és que no. No és una pensió adequada el que van cobrar. Necessiten més perquè la vida cada cop puja més. No poden continuar endavant amb el que cobren. Depèn de los años de cotización que hayan tenido. Por lo general, hoy en día, afortunado aquel que pasa de los 1.000 euros. N'hi ha que cobren doncs, una paga suficient per poder viure doncs, dignament i n'hi ha pobrets que és que no poden arribar a final de mes. Perquè el que tingui que pagar un lloguer i que tingui un familiar que depengui d'ells, mal assumpte. Hombre, cobrar un poquito más sería mejor, pero bueno, no se puede, ¿qué vamos a hacer? Pues hem de fer moltes coses, ens hem de moure, ens hem de mobilitzar, com dèiem abans, i buscar solucions. Avui al públic ens acompanyen Aula Gran, l'associació de Terrassa activa i participativa. Fèlix, tu com a president, presenta'ns l'Aula Gran. Sí, molt bona tarda, gràcies per la invitació del públic. Aquí som un grup de l'Aula Gran, que és aula d'extensió universitària, i nosaltres el nostre objectiu és cultura en general. Per això fem una conferència setmanal i voldria explicar una anècdota respecte de les pensions. Fa uns anys pagàvem una quota ínfima. Va arribar un moment que els gastos es van incrementar i vam decidir pujar una mica la quota. Bé, degut a la crisi i les pensions miserables que es cobren, vam tenir més baixes i vam perdre el que havíem de guanyar augmentant, ho vam perdre per les baixes. Això és un exemple de la precarietat que deus. Dono la raó a tots els exponents de la taula perquè ho han exposat extraordinàriament bé. I ara ja passo la paraula. Passes la paraula, ara continuem. Clar, malauradament, si aquestes pensions fossin una mica més elevades, Aula Gran tindria més socis i aquests socis podrien participar doncs, de les grans activitats que fan. Una altra pregunta. El teu nom? Com dèiem, el tema de... Lluís. Lluís Collell. Lluís. El tema de les pensions que ve donat pel que cobren, perdó, del que paguen els que treballen, cada vegada en treballen menys i nosaltres vivim més. I aquesta cadena es va fent llarga, llarga. D'on sortiran les misses? Clar. Perquè, és clar, el govern es preocupa molt de salvar bancs i entitats d'aquest tipus, però de salvar empreses, ni una. No mouen ni un dit per qualsevol taller o indústria que se'n vagi en orris. Llavors, aquesta cotització dels que treballen cada vegada es fa més curta. Com acabarem? Com acabarem? Taula, com acabarem? Bueno, on... aquí es pot dir que hi ha una degeneració, perquè sí que es diu que l'edat ara ens dura molt més temps i l'envelliment actiu, ara perquè hem portat doncs, una dinàmica dintre d'una normalitat per viure d'una manera més normalitzada, ara no es dona això. I què passa? Que ara potser ja no durarem tant, no? Sembla ser, perquè si el govern no posa mà a que això ho ha d'enfocar, de que les persones totes han de viure d'una manera digna, amb un sou, amb un habitatge, a poder pagar els serveis, nosaltres estem ja que implicats en que tenim una pensió,
però una pensió que sigui decent. No volem aquestes coses que hagi de patir la gent i que avui hàgim d'anar doncs, obrint la porta perquè som solidaris més els familiars que ho pot ser el govern. I per tant, sort de les famílies que tenim, però nosaltres volem que siguin governs responsables i seriosos i que ens donguin el que ens pertany, com per viure dignament. La riquesa n'hi ha, el que passa que està mal repartida. Està mal repartida, mal distribuïda. I jo crec que sí. I els mercats de treball, pues, aquests que creen llocs de treball cada dia perquè són gent molt creativa, doncs crec jo que també se'ls ha de potenciar perquè també són nous cotitzants. Vull dir que la gent que té ganes i idees s'ha de potenciar. Vull dir, aquesta iniciativa hi ha de ser. I jo crec que hem de ser optimistes de que hem de fer un canvi, però un canvi real, un canvi sense enganyifes, no? Les coses clares i començar amb el tema del treball. Si hi ha més treball, els pensionistes estareu una mica més tranquils. Lluís, podem passar el micro cap aquí darrere? Sí, un altre. Volia fer una altra observació. He parlat del frau fiscal. És clar, aquest frau fiscal, a quin nivell el situem? Perquè, és clar, aquella dona que frega l'escala o aquell que et pinta el pis en negre, aquest frau fiscal és 5 minuts frau, perquè cap de 5 minuts estan pagant o la hipoteca o el supermercat per comprar menjar. En canvi, els grans fraus fiscals, aquests no se'n parla mai, que són els que de veritat fan mal. Quina solució es pot prendre amb això? Recordin una cosa, que amb el calé negre, a l'època dels 600, es van comprar molts 600 i es van començar a fer els apartaments a Salou gràcies a calé negre perquè la gent feia jornada i mitja. Sí, però, i en aquell moment ningú protestava. Sí, però en aquesta època que diu vostè, quan el cap de l'empresa on t'estaves et mirava malament, te n'anaves a l'empresa del costat. I a la vegada, quan sorties a l'hora que sorties, t'anaves a fer hores extres en un altre lloc. I quan no hi havia festa el dissabte, el divendres, treballaves dissabte al dematí. Vull dir, era una altra època, era una altra època. Per tant, sí, la nostàlgia... No anaven a Andorra, aquests calés, eh? Però, a part d'això, avui en dia hi ha molt diner negre, però molt diner negre dels grans capitals, no de la senyora que frega escales. Dels grans capitals. Aleshores, el govern ho té una mica complicat perquè segons quines mesures prengui el capital encara fotrà el camp més a fora. Vull dir, s'ha de ser... Ens hem de pensar bé això, eh? Una miqueta, vaja, s'ha de tocar, és difícil, el capital, tocar-li l'ànima per ser una mica més solidaris. Plàcido. Perquè, esclar, el que sí podria, i perdona, podria fer els senyors que ens governen és fer una nova llei del tema de les SICAPs, que això clama al cel. Això clama al cel. L'únic que passa que sembla que cada ser solidari és aquesta senyora que neteja l'escala o aquest pintor que pinta en negre. Els altres passen de llarg. No, jo diria... Bé, però és que, si em permet, qui de nosaltres, jo mateix m'apunto, no li ha dit en el pintor quan ha vingut de dir no t'ho pagarem viva. Ja estem fent un frau, eh? Plàcido, què penses tu d'aquí? Sí, jo... Per tant, ja és una cultura que la portem i que l'hauríem d'anar... Canviant, refiant. Sí, ampliem una mica. Jo crec que hi ha un pensament que sempre deia el meu avi, que diu, el que ha de pagar sempre creu que paga molt i el que ha de cobrar sempre creu que cobra poc. Aleshores, aquest és una fita que va amb tot, no? Jo estic convençut de que, com jo he apuntat abans, amb els temes de les SICAPs i el tema de les grans fortunes, que haurien de complementar les mancances que no arribin per les cotitzacions, amb això us dic que estic completament d'acord i aquesta és la fita per la que s'havia de buscar, tal. Però tot comença per casa. La petita cosa, el petit empresari que contracta gent sense assegurar, el que fa hores sense cotitzar, el que contracta gent sense permís de treball, totes aquestes petites coses és pa per avui i fan per demà. Jo crec que ens hem de posar tots una mica la mà al cor i dir, escolta, si jo tinc que contractar amb una persona, l'haig de donar d'alta amb Seguretat Social. Això em comporta, evidentment, una despesa, però comporta que aquesta persona tingui el dia de demà una cotització i una possible pensió. Comporta que es rebaran uns impostos que haurien de revertir per la millora de la societat. Una altra cosa és que es faci un bon control de tot això. Que hauria de ser, però tots, des de baix fins a dalt. La senyora que frega i no paga impostos, pobreta, a vegades té molta feina per poder menjar, però d'acord, si aquesta senyora la tinguessin assegurada i se li pagués la cotització a la Seguretat Social, encara que sigui proporcional,
pel seu sou, ja tindria una mica de cotització, i moltes miques fan una almenys un... De mica en mica s'omple la pica. Correcte. I les coses van una mica millor. Tenim una altra pregunta per aquí darrere. Si passem al micro, sí. Aquest senyor d'aquí, aquí, sí. Jo em dic Josep Ferrer i voldria plantejar a la taula una qüestió. Jo a nivell particular la tinc molt clara. Jo s'ha parlat de la Constitució espanyola, de reformar lleis per fer una societat més justa. Jo tinc entès que el que sosté la jubilació als pensionistes és la població activa d'un país. A Catalunya la taxa d'atur és bastant inferior i les perspectives econòmiques crec que són millors que la resta d'Espanya. Jo pregunto, jo tinc clar, però també vull preguntar a la taula a veure què en pensen sobre la futura Catalunya independent, com seran les pensions. Jo penso que... Que podríem anar millor. Jo penso ara, que anirem millor nosaltres. Ara ho preguntarem a taula. Abans d'anar a taula, perdoneu que anem una altra pregunta i després així aprofito i anem a taula. Una altra pregunta, sí. Sí, jo sóc Maria Lara i he tingut la sort de treballar fins als 66 anys i he cotitzat 51 anys a la Seguretat Social i ara em trobo que després d'estar jubilat, la pregunta és, l'IRPF tenim que continuar-lo pagant i cotitzant aquests tants percents? Ja sé que és per ajudar a pagar el resto de les pensions, però per què l'hem de pagar els jubilats si ja vam treballar lo suficient nosaltres en la seva època? Queda clar. Mentre responem, Plàcido, aquesta primera pregunta, sí, i després la possible independència, si aniríem millor o no, primer l'IRPF, per què paguen tant si han pagat durant tota la vida? A veure, fem una mica... L'IRPF és impost de la renta de les persones físiques. Aleshores, abans parlava de gravar el que era la renta del treball. L'impost de la renta de les persones físiques no solament és la renta del treball, és la renta del treball, valors mobiliaris, valors immobiliaris i tot el conjunt de les rentes que té la persona. Jo estic d'acord amb vostè, eh? A mi m'agradaria que traguessin l'IRPF, eh? El que passa que de l'IRPF dels pensionistes. Però crec que el pensionista una vegada rep la pensió, aquest diner ja es considera que què és aquest diner. Quan entra a la seva butxaca ja és un passiu propi, ja té un diner que aquest és el que a fi de comptes vostè disfrutarà i tal. I paga els impostos per lo que té, per lo que guanya. O sigui, els ha guanyat treballant com els ha guanyat ara amb la pensió. Però l'IRPF, que per la renta, per dir-ho d'una forma, no és solament que gravi les rentes produïdes pel treball, torno a ampliar. La renta és pel conjunt dels ingressos que té la persona. I per això ens toca pagar a tothom. Jo voldria aclarir, sí, o donar més llum amb aquest tema. Vostè, quan treballava i feia la seva declaració de renta, la quota de la Seguretat Social se la desgravava. I ara la paga. M'explico? I ara la paga. Vull dir, ja se l'havia desgravat. Per això, dintre de la renta del treball, li estan, dintre de la declaració de renta... A l'IRPF. Abans el company estava comentant això, una Catalunya independent tindríem millors pensions, tindríem pensions... Bé, què n'opina la taula, Enric? Ja que tens la paraula, segueix-la. Una Catalunya independent, i penso que els polítics que tenim i que s'estan barallant entre ells, el que haurien de fer és més pedagogia i explicar-nos coses com aquesta. Vostè ho ha dit, a Catalunya, si no recordo malament, hi ha un 19,5% d'atur, quan a la resta d'Espanya hi ha el 23 o el 24, i per exemple a Andalusia hi ha un 35. Això què vol dir? Que de les quotes de la Seguretat Social, aquí es recapta un 25% més que la resta d'Espanya. Per tant, si els diners que paguen els que treballen per les pensions es poguessin recaptar a Catalunya, evidentment tindríem més diners per pensions, per tant no hauríem de patir per les pensions. Enric, perdona, hi ha un tema que té a veure amb això. La Fàtima Báñez, que és la ministra espanyola d'Ocupació i Seguretat Social, va dir que els catalans cobren les pensions gràcies a la solidaritat dels espanyols. Bueno, això és una fal·làcia. Jo he llegit textualment, eh? Això és una fal·làcia perquè, esclar, em demostren una ignorància total perquè les pensions de tot Espanya es paguen amb les cotitzacions dels que treballen. Isabel, com ho veiem des d'UGT, la teva opinió?
Bueno, diríem millor. Deien que aquí tenim menys atur, però llavors també s'ha de mirar la qualitat del treball, o sigui, anem a treballar en quines condicions. Vull dir, si tot aquest percentatge que tenim menys atur també són de qualitat. Vull dir, perquè nosaltres ens trobem amb moltes irregularitats i per tant tampoc no són... A mi m'agradaria parlar que la persona que surt de treballar des de casa seva al món del treball tingués una jornada decenta, amb un sou decent. I s'està veient que molta gent està treballant poques hores sense assegurar molt... Bueno, diem que també hi ha fraudulència amb aquest sistema de treball. Treballen poques hores, no hi ha una conciliació a vegades de la vida familiar i laboral, hi ha moltes irregularitats. Això no vol dir que és millor que estem per sota, i si menys en tenim, millor. Però si fóssim independents, aniríem millor, Isabel? Si fóssim independents, mira, jo no encara he viscut la independència, però jo el que veig que no he llegit un programa on m'expliquin de on cobraré jo les pensions. Per tant, és una cosa que encara... No sabem massa cap on anem. No sabem. I per tant, jo garanties no políticament, la veritat que trobo un tema molt gris, per dir que no em satisfà els polítics que avui enfronten Catalunya per una Catalunya independent, perquè jo crec que amb el temps que porten parlant i gastant diners es podien també haver cobert moltes necessitats que tenim a Catalunya. Tu ho veus una mica gris? No sé si el Plàcido ho veu una mica més clar. A veure, jo quin color ho veus tu? Tinc les meves dubtes, sí. Tinc les meves dubtes perquè el sistema de pensions porta moltes compensacions i també hem de pensar que hi ha, per exemple, les pensions compartides amb els altres estats, que s'ha de pensar que podria haver-hi persones que són catalanes, que treballen a Madrid i que estan cotitzant, per exemple, a Madrid, o que estan treballant a França, i després quan arriba la seva pensió s'ha de fer un conjunt, una suma de totes les cotitzacions que ha fet a la llarga de la seva vida laboral. I jo em trobo a la meva feina professional que quan em ve una persona que ha cotitzat a França, a Espanya, a Alemanya i de Bèlgica, és un garrit amb Matías poder veure la pensió que pot pagar i qui li pagarà si va a prorrata temporis, perquè es parla de la prorrata temporis, de que cada país paga proporcionalment. O sigui, aquí no podem... Jo ho veig molt complexa. Molt complexa. No, no estic ni a favor ni en contra, però professionalment veig molt complexa. A mi m'haurien d'explicar molt bé, com ha dit el company, aquesta pedagogia que no alta tenim, pedagogia. Perquè poguéssim els professionals entendre i explicar-ho, perquè no és tan fàcil, no és tan fàcil. Qui ha de pagar? Gent que ja té consolidada la seva pensió, gent que encara està cotitzant per poder arribar a la seva pensió, gent que ara comença a cotitzar i pot ser que treballi a Espanya, a Catalunya, a França, avui dia la mobilitat de la feina fa que la gent es mogui. Ah, però Plàcido, ara estem parlant d'aquest programa, estem parlant d'aquest programa que de complicat ja ho tenim, ja ho tenim complicat. Carme, no sé com ho veus, Carme, tu. Jo el veig molt complicat. Tot és complicat avui. Si ja és complicat ara que no el tenim, després no ho sabem. És un torregant molt gran, perquè esclar, és no solament les pensions, és tot. Serà un canvi tan gran si mai arriba a assolir. Primer ha d'arribar. I si arriba, el discutirem. Jo crec que el tema és que no ho expliquen bé. S'ha d'explicar les coses. En definitiva, amb nombres absoluts, amb quantitats, evidentment el treball avui en dia és més precari, però s'està cotitzant més aquí que la resta d'Espanya. Ara bé, quin és el problema? Que s'està cotitzant a la Caixa de la Seguretat Social, que depèn de l'Estat central. Llavors, com podem recuperar aquests diners? Aquí està el tema. Aquí està el tema. Tot això no podem saber. Jo, Enric, t'explicaré... No és que els que estan treballant poguessin pagar les pensions dels catalans, que sí que ho podríem fer, però com traiem els calés d'allà, d'aquella caixa? Aquest és el tema. Està massa tancada aquesta caixa, Enric. Jo sí que explicaré una cosa que és de veritat, que el 37,5% de les llars catalanes depenen dels ingressos de les persones pensionistes. Cada vegada ens trobem més pensions, més gent gran, que ha de cobrir les despeses, les necessitats dels seus fills i dels seus nets. Com ho veieu, això? Perquè això és una realitat. Això sí que és una realitat. Això és una realitat total. Nosaltres, en el nostre grup de veritat, ho trobem. Que hi ha moltes senyores ja que són grans, que tindrem de tindre la vida, com cal dir, resolta. Resolta i tranquil·la. Sí, que sigui com el poquet que cobren, però llavors passa això, que el fill se queda sense treball, o se separa, que també és altra problemàtica. O se separa i es queda sense treball, les dues coses. No, les altres coses.
I llavors, clar, a recollir a la mare. I això és molt freqüent avui en dia. Estem davant d'una problemàtica molt grossa. Estem davant d'una situació de reagrupament familiar, sí, que aquest reagrupament doncs està fent que la gent s'ajunti un altre cop. Aquella possible independència, quan la persona tenia mitjans per poder subsistir, s'està tancant. Llavors, què passa? Es reagrupa la família perquè aprofitar els mitjans que, i no, quasi bé, amb un percentatge molt alt, acaba sent a càrrec dels pensionistes. Clar, però perquè regrupa, són els que tenen la paga, clar, assegura, de sí, moment. Però el pensionista té la vida curta. Sí, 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 estem d'acord. Vull dir, el dia que mori l'avi, aquella casa, què passarà? S'estan veient avui dia situacions de gent que inclús hasta treu els avis de la residència, sí, per poder tindre l'avi a casa i poder cobrar, sí, sí, la prestació de l'ajuda, de la dependència. Però jo pregunto qui els polítics, els estats, els estaments que calin, no haurien de fer algun plantejament referent a que els pensionistes, com deia la Carmen, que pugui gaudir de la seva pensió dignament i amb tranquil·litat, i que aquests problemes de la feina se solucionessin per altra banda, Isabel? Sí, jo crec que ens mereixem ja el que és quan arribem a la vellesa o a la invalidesa o a la viudetat, viure d'una manera ja més tranquil·la, més sossegada, i no trobar-nos que hem de resoldre allò que li toca resoldre, doncs, el governant, no? Les polítiques que faci el govern. Per tant, això hem de treballar entre tots, hem de posar la veu i ajudar-nos uns amb els altres, i que estem, que no ens sentim sols, sinó que en som molt nombre de pensionistes, i que, bueno, cada dia potser en serem més, però que els joves tampoc no s'han de desalentar, que els hem d'empenyar perquè lluitin i també participin en les polítiques, tant locals com a les que toqui resoldre problemes relacionades amb la seva feina, perquè si no tens una autonomia econòmica es veu mermada molta cosa de la persona. Per tant, nosaltres creiem que una feina, un treball, dignifica també a les persones. Dignifica les persones, però clar, estem parlant de les pensions, dignifica, estem parlant de futur. M'agradaria, abans d'acabar, que parléssim del futur de les pensions i també dels plans de pensions, perquè cada vegada estem sentint més plans de pensions. Què en penseu? Bueno, nosaltres no estem d'acord amb el plan de pensions privats, eh? Vull dir, nosaltres estem amb la pensió pública, i penso jo que si som capaços d'encaminar el públic i que no s'ho emporti el públic privat. Perquè, per exemple, tenim un cas molt, molt denigrant, que és que, per exemple, tenim persones que s'estan a la llista d'espera per una operació, i resulta que vas i et diuen: no, no, escolti'm, vostè, bueno, si tot va bé i no s'empitjora, 8 mesos d'espera. Oh, però si és una cosa que és necessària i tal. No, no, però no, no, perquè les llistes d'espera. Però escolti'm, si ve la clínica privada, llavors li farem en una setmana o dos dies. Isabel, hem de defensar lo públic. Lo públic, sí. Enric, també, pensions públiques i no pensions privades. Aviam, abans el company ha dit que estem en un món capitalista, i aquesta és la gran realitat. Totes aquestes polítiques que estem comentant conflueixen en un punt: vendre'ns plans de pensions i vendre'ns assegurances de dependència. Aquest és el gran objectiu dels grans bancs i les grans assegurances. El capitalisme, jo pregunto al Plàcido, sí. I l'objectiu social? Aleshores, evidentment que han d'haver pensions públiques. Evidentment. Hem de lluitar. Però a base d'un nou sistema de fiscalitat molt més solidari. Control, gestió, millor gestió. Jo estic d'acord, amb la pensió pública, sempre he estat un defensor de la pensió pública. És un dret. I a nivell professional us haig de dir que jo mai als meus clients els he aconsellat que paguin un fons de pensions i un fons de tal. Per quin motiu? Senzillament perquè, a més, quan arriba a l'hora de gaudir-los, ens trobem que la fiscalitat els casca, i a més de que realment els casca la fiscalitat, es troben que el que els van prometre de tindre a viure allà a la platja al sol no és veritat, perquè la
quantitat mensual és ridícula. Si fem aquesta comparança, la inversió que estem fent amb una assegurança privada, la tenim i la posem, i això va més pels autònoms, perquè els treballadors que treballen en una empresa amb règim general estan sotmesos a la cotització obligatòria sobre el seu sou. D'aquests no hi ha problema. El que guanya li cotitza pel que guanya. Però el treballador autònom, que pot escollir entre agafar la base mínima i agafar la base màxima, al principi sempre va malament el negociet, paguem poquet, ja pagarem més, més endavant, més endavant, més endavant, i quan es donen compte, arriben als 65 anys pagant el mínim. Llavors tenen una pensió mínima. Ja hem d'acabar, hem de treballar, hem de pensar en lluitar i defensar la societat, aquests plans socials, i que entre tots, mobilitzar la UGT, les federacions, associacions, viudes, gestors, tots tirant endavant. I que la gent jove també reclami els seus drets. Que es mogui, avui hem parlat de pensions, la setmana que ve parlem de gent gran estrangera que està a Catalunya, què pensa de Catalunya, què pensa de les pensions, es viu millor a Catalunya o a fora? La setmana que ve tindrem gent gran, recordeu, si voleu vindre de públic, com ha vingut avui l'Aula Gran, 93 788 33 33. Us esperem per les xarxes socials i la setmana que ve, gent gran estrangera. Gràcies. Retallant els grans és no tenir sentiments.